Tota dona val més quan lletra aprèn, resa el vitrall de la sala de lectura de la Biblioteca Francesca Bonmaison. És aquest l'esperit que va portar la seva fundadora a crear un dels motors culturals i educatius per a la dona més importants de la Barcelona de principis del segle XX. Va començar a ser una biblioteca i ella la va batejar com a la Biblioteca Popular de la Dona, perquè de fet l'objectiu era donar l'accés a la cultura i a la formació a les dones obreres d'aquella època de Barcelona, d'aquella època de principis de segle. Va ser com el començament molt humil del que seria després. Es va crear l'any 1909 a la parròquia de Santa Anna i en poc més d'un any es va haver de traslladar al carrer d'Elisabets, amb l'afany d'aprofundir en els serveis que oferia. La petita biblioteca passava a ser llavors l'Institut de Cultura. Anomenat popularment com la Cultura, va arribar a tenir 8.000 sòcies durant els anys 30 i es va establir definitivament a Sant Pere Més Baix com una institució cabdal en la formació femenina. Donar valor una mica també al que ja es feia la dona, com per costum, i donar nous continguts que també eren capaces d'aprendre. Patronatge per tal de professionalitzar també aquesta part de la feina de la dona, o cuina, també es feia dactilografia, es feien gramàtiques, es feia càlcul mercantil, es feia esport, botànica. Feien classes molt modernes per l'època. El franquisme va desvirtuar aquest llegat i no va ser fins l'any 2004 quan es va recuperar l'edifici en honor a la figura de Francesca Bonmaison, esdevenint un referent dins la xarxa de biblioteques públiques en qüestions de gènere.